dono la benvinguda al Centre d'Estudis. Per aquestes dates és una jornada que venim repetint i sempre tenim la seguretat que Anna i Robert no ens fallaran, com no ha estat mai, sempre ha estat així, una sala plena. Jo només volia dir una petita cosa. Aquest és un programa que deia aquí Anna, que és la 12a jornada, però ja en portem 13 anys fent el programa. A l'inici, en un moment allò expansiu abans de la crisi, hi participava l'Escola d'Administració Pública, participava la Diputació, i en el temps, allò dels partners que tenien Anna, Robert, Pepe de Pena, que no hi és avui, però que va estar a l'inici, tots... Però al final, per motius diversos i tots raonables, l'escola no va participar perquè era un tema més de justícia, la Diputació tampoc perquè va tenir una altra ruta, però la tossudesa del Pepe, de l'Anna i del Robert, i comptant la complicitat efectivament del FEFE i el patronatge de la Direcció General, va continuar i van continuar fent la seva feina. I després va venir la crisi, que aquesta va ser, us en recordeu, dels molts programes que tenien de primer nivell no van continuar, i aquest programa, per raons que encara no ho podem intuir, també va continuar en una força molt elevada. I torno a dir, Pepe de Pena, Robert, Anna estaven darrere, i també vull recordar a l'Anna Santisier, que està per aquí, que va ser ella des del CEFE, diu, si alguna cosa ha de seguir és el programa aquest. I per què, Anna, per què? I aquí està la raó. Avui, si tenim alguna raó de ser, les persones que estem al voltant de la formació, de l'aprenentatge, és dir, avui el paradigma passa, està aquí la Carme Panxón i la Pilar, que són especialistes, el paradigma passa per passar formació a l'aprenentatge i de l'aprenentatge al rendiment, al coneixement aplicat. I coneixement aplicat què vol dir? Que estem produint protocols, manuals, reflexió feta que és aplicable a la feina. I en 3-4 anys aquí teniu la prova. Són llibres que, tot i renunciar nosaltres a la marca de la casa que tenien, que era un format estàndard de publicacions compartides, van dir sí, paga la pena fer aquesta codificació de coneixement. I és alguna cosa inusitada i inexplicable. És a dir, 3-4 anys, 3 llibres, en el que costa escriure i fer la redacció, el que esteu a la universitat, el que esteu a la universitat, ho sabeu. Hem perdut allò d'escriure bé, que quasi que les idees siguin clares, que puguin comunicar, que sí, això està aquí. I és un tema que va sortir tot sempre al final, que no sabem si arribarà a temps en la impremta, en les correccions, però jo crec que té molt de mèrit el que han arribat aquí, i és un tema que quedarà per sempre, quedarà com un... Vull recordar també aquí a la Montse Cima, que en l'època aquella de la crisi també va ser ella la que va dir si ni algun programa ha de continuar és aquest. I és una aportació que quedarà per sempre. La qual cosa, torno a dir, continuem tant de bo més temps, Anna, jo ja sé que estàs en la quarta part aquella que t'estàs anant fora, però jo crec que el relleu està assegurat i podrem continuar. La qual cosa, benvingut una altra vegada i que la jornada sigui d'interès i profitosa. Molt bé. Benvinguts a tothom i la primera benvinguda, i ja sabeu que són moments difícils, parlàvem ara de crisi, són moments difícils. A mi em toca, per convenciment, però també perquè ens hi hem compromès, fer un recordatori de la situació en la qual presentem una feina que bé podria compartir, i convençut per la seva trajectòria territorial, etc., el nostre conseller, ara mateix empresonat. Simplement vull recordar això perquè és una situació estranya, és una situació poc corrent, però és una situació en la qual nosaltres ens hem compromès, i ja ho he anat dient en aquesta mateixa sala durant uns quants dies seguits, perquè ha coincidit que ens hem trobat amb vosaltres i d'altra gent presentant coses o començant jornades, etc., ens hem compromès a continuar treballant i continuar mantenint una mica el timó
timó del vaixell, perquè aquestes polítiques socials, aquest treball del dia a dia amb temes educatius, amb temes comunitaris, amb temes, etc., dels que anem fent des del Departament de Justícia en concret i més particularment des de la Direcció General, en el centre d'estudis, no volem que s'aturi, perquè ara se'ls hi hagi posat el cap amb algú doncs, que això s'ha doncs, de revisar tot, etc etc. Nosaltres continuarem, per dir d'alguna manera, al peu del canó i en aquest sentit doncs, continuem plantejant aquest mateix missatge, que és el mateix que venen fent els companys i companyes que avui són aquí presentant el llibre i que abans d'ahir feien una altra presentació d'una altra cosa del seu propi programa i que recull doncs, la feina, com ha dit ben Jesús, doncs, de la direcció una mica de la Montse Cima, de ara la Lídia, del treball que ha anat fent molta i molta gent i que és el que hem de continuar divulgant, continuar portant a la pràctica i continuar doncs, millorant, innovant, etc etc, que és el que aneu fent cada vegada. Jo pel que fa al llibre i el que és la presentació d'avui és que només cal veure no? com s'omple la sala, no és casualitat, no és, encara que diguis bueno, hem fet una convocatòria molt important i a través de no sé qui hem pogut arribar no sé on, és igual, però les coses no s'omplen perquè sí ni s'omplen de manera arbitrària i en aquest cas el fet de que haguem hagut de córrer la cortina i tanta gent i hagi arribat a la cua, dic, escolta, això sembla, no sé, abans hauria dit la Seguretat Social, ara diria una discoteca o un altre lloc on la gent fa cua esperant a veure quan pot entrar, no? Hi ha una raó, penso, perquè això passi. Jo crec que hi ha una raó important que han sabut trobar des de en Robert i l'Anna i la gent que els acompanya des de les MAT, etc., que és aterrar. Aterrar en el dia a dia dels territoris, aterrar en el dia a dia de les problemàtiques comunitàries, en diem, però que tenen a veure amb la vida, amb el plantejament del que està passant en un lloc, de com surten elements que després ens poden fer reflexionar, però sobre els quals després, entre tots i totes, i de manera compartida, arribem a buscar solucions i arribem a mirar de quina manera ho podem resoldre. Sense els diferents estaments que participen en els diferents territoris, en les diferents comunitats, a buscar quin és aquell fil que ens pot treure d'aquell entrellat, d'aquells joves que estan amb una situació de prejustícia, si em permeteu dir-ho així, o de preprocediment judicial, que potser no hi arribaran mai, i que justament per la manera com puguem treballar d'aquesta manera conjunta ens podem atribuir, diguem-ne, entre cometes, l'èxit de que no hi arribin mai. Però també aquelles realitats en les quals ja les coses estan molt donades i el que hem de fer és continuar treballant-hi, perquè per molt que un nano o una nana, per exemple, de medi obert, doncs tingui ja una mesura i l'hagi de complir d'una manera més metòdica, també aquesta persona té vida i té vida més enllà de la mesura i, per tant, a nivell comunitari s'han d'anar aguditzant i s'han d'anar perfeccionant i s'han d'anar innovant en el terreny de les prevencions que estem fent a cada lloc, a cada lloc. Per tant, el valor fonamental, que no els hi vull treure amb ells per la redacció que deien Jesús, etc etc, però el valor fonamental que té aquesta presentació, però sobretot el llibre i el seu contingut, és bàsicament que traspua i explica el que passa en els territoris. I per això entenc que és un element molt clau el que estem fent aquí. I això dona un punt de plus, si voleu, o un punt fonamental per nosaltres, la gent que ens hem dedicat a l'educació, però que a nivell general i a nivell social també és clau, que és el fet de que quan algú se sent seu i sent a prop i veu que allò que s'està transmetent és significatiu en la seva vida, allò és el que realment s'aprèn, allò és el que realment es tira endavant, allò és el que realment es planteja com una cosa important. I jo crec que aquí la bonança o la bonesa del llibre és precisament aquest recull de vida quotidiana, de vida quotidiana als pobles, en els diferents espais, en els diferents territoris, etc etc. I una xarxa que aquí es posa de manifest, com també amb els altres llibres, una xarxa que no és gens fàcil, i no m'enrotllo, Anna, però no, que quan et miro sempre penso una conversa que vam tenir un dia que diu, com veniu a presentar les coses, us enrotlleu tant que després no ens deixeu temps per treballar. Però bé, ja no m'enrotllo més. Però una cosa important que voldria dir, i és que
quan hi ha teixida una xarxa com aquesta, de treball, de temps i d'anys, el que s'ha de fer és valorar-la. I en Jesús parlava de la Diputació, per exemple. I jo crec que quan vam anar amb la Montse Cima i en Robert, en recordes, a la Diputació, explicar-los amb tanta il·lusió que estàvem fent això, que si volíem participar, i etcètera, etcètera, va guanyar la burocràcia per damunt del contingut i de la gràcia que té aquesta proposta. I a mi, si haguessin vingut i jo hagués estat encarregada de poder donar la resposta des de la Diputació, hauria dit, sí, sisplau, ens esteu regalant una cosa preciosa, fonamental i boníssima, i jo us estic dient que no sé si entrarà en els camins i en els vericuetos de la manera de funcionar de la Diputació. Jo crec que això és un paper que les administracions hem de saber jugar, deixeu-me dir-ho així, si és la idea que volia transmetre. L'administració, sigui la Generalitat, la Diputació, siguin els ajuntaments, els consells comarcals, sigui qualsevol ens que representa o treballa per la representació de la població, ha de saber veure i donar resposta a la sol·licitud de suport, de treballar conjuntament, etcètera, etcètera, als diferents estaments, perquè deixar-se perdre una oportunitat com el treball que esteu portant a terme, que el fem a justícia i té més de prevenció que no pas d'execució, que seria el que ens tocaria fer nosaltres, doncs d'alguna manera encomaneu-vos, jo diria, a les administracions, a les altres administracions, encomaneu-vos als diferents estaments locals, als diferents ens territorials, etc., d'aquesta realitat que dona molt de si i que ens ajuda moltíssim a treballar a nivell petit, diguem-ne, per donar-hi suport i fer les coses conjuntament. Res més, donar ànims a que això continuï i de moment, com que tot és tan incert, jo només puc dir que de moment tot el meu suport, però no sabem mai fins quan serà aquest de moment, i en qualsevol cas penso que si s'encomana també això, esperem que tota la gent que hi pugui col·laborar doncs estigui al costat de la feina que esteu fent, ells dos com a coordinadors, però tota la gent que sou aquí, si no, no hauríeu vingut, la majoria dels que sou aquí, de diferents llocs de territori, i per explicar precisament això. M'he de disculpar perquè hauré de marxar a la meitat, com sempre passa quan fem això, que és una de les coses que més m'empipa de la feina que estic fent o del càrrec que m'han donat, que és el fet d'haver de marxar sempre quan la gent està explicant les coses més interessants o quan està explicant coses interessants. Però ara aquests dies són convulsos i segurament no em podré quedar tota la jornada, però m'hi quedaré l'estona que pugui per escoltar-ho, i que hi hagi bona feina i endavant, i moltes gràcies per escoltar el rotllo previ al posar-vos a treballar, que és ara quan ve l'interessant. Moltíssimes gràcies.